La ròtula és un os pla que forma part de l'articulació del genoll amb la tíbia, el peroné i el fèmur. Actua com una politja gràcies a les forces que exerceixen el quàdriceps sobre ella. El mecanisme lesional de la ròtula és per un impacte fort sobre el genoll o per un gir inesperat. Normalment es luxa cap a extern. Què vol dir que es luxa? Que surt de la seva articulació. El tractament de la luxació de ròtula és, la majoria de vegades, tractament ortopèdic, és a dir, conservador, entre 3 i 4 setmanes del guix amb el genoll amb extensió. Una vegada retirem aquest guix, el pacient veurà que pateix una atròfia de la musculatura, és a dir, que gairebé la musculatura ha reduït molt el seu diàmetre. Aleshores, juntament amb el rehabilitador, aconsegueixi moure el genoll a poc, augmentar la massa muscular tant de quàdriceps com d'isquios. El temps de recuperació serà entre 3 i 4 mesos, depenent del pacient.